Fallero, fallera, vaig a intentar dir-te això de la forma més sutil i suau possible. Lo que fas és una puta merda. No aporta cap valor afegit a la societat ni contribueix a les dinàmiques socials i culturals positives. Els dos valors que elucumbra les falles, la festa i la tradició, no és que siguin només reaccionaris. Repetir una cosa una i mil voltes perquè sí, sense saber per què, sense transformar-la ni innovar, és, per definició, anticultura, lo contrari de la cultura. En quant a la presumpta diversió, vos he de recordar que viviu en un primer món ric i ple de comoditats. Si voleu evadir-vos d'aquest món, potser teniu un problema més gran del que penseu. La pròpia estructura interna d'una falla és opaca i antidemocràtica. Sou una societat piramidal i jerarquitzada, mafiosil, sexista i profundament classista. El 90% dels actes de junta són accions buides de contingut, aparadors del no-res. Són simplement gent que puja a un escenari per a que la miren. L'exaltació, la proclamació, la presentació, la crida, els playbacks, els bunyols d'or, l'ofrena, els passacarrers, voleu dir-me què signifiquen més enllà de que vos veguen pel carrer? Però és que, a més, les formes que adopteu en nom a eixos presumptes valors són perverses i completament insostenibles. Consumiu grans quantitats de recursos i energia, molts d'ells en forma d'alcohol i drogues, amb un impacte negatiu en la convivència i el veïnat. Quan se mameu, se pegueu, se drogueu, se n'aneu de putes, trenqueu mobiliari urbà i aquestes coses, tot això ho paguem entre tots i totes. Sou responsables d'un gran impacte en el vostre entorn. Embruteu, destruïu i invadiu serveis i equipaments urbans. Contamineu a tots els nivells possibles, inclosos acústic i medioambiental. Fins i tot, en economia directa, fomenteu la hostaleria i el turisme, sectors amb poc valor afegit, precarització crònica, baixa qualificació, poca producció, poca productivitat i molt poca autonomia pròpia. La falla, com a monument, és un fem de poc valor estètic o artístic, servil, coent, incoherent, sense capacitat alguna de subvertir. Són bàsicament un muntó de fem que contamina un ou. Total, que no porteu res digne a la societat en la vostra condició de falleros i crec que ha arribat l'hora que vos pregunteu què feu, per què ho feu i què podeu fer per a millorar. No m'importa si aneu pel món animant a la gent que ho necessita en plan fallero sense fronteres o que agarreu un pic i una pala i es poseu a plantar arbres al sol de la dolçaina i el tabalet. Però per acabar vos donaré una xicoteta pista. No aneu a la borregà i si vegueu a molta gent fer la mateixa cosa, pregunteu-se si serà bo o no per a vosaltres i intenteu no fer-la o almenys fer-la de forma diferent. I si no podeu, tal volta és millor que desaparegueu per sempre del puto món.